Me'n record que la Maria Aurèlia Capmany me va dir a veure si jo volia traduir la Virginia Woolf al català per Nova Terra. I per mi va ser obrir-me les portes, aquesta traducció. I després ja me varen donar altres traduccions del francès i de l'italià. De l'anglès, del francès i de l'italià al català. I me va agradar molt la traducció. I la vaig continuar fent. Ara ja no en faig, perquè ara ja hi ha nous traductors més joves que ho fan millor que jo. El Moby Dick a mi m'ho va donar el Francesc Vallverdú, que treballava a 62. I me va dir, Maria Antònia, tu t'atreviries a traduir el Moby Dick? Jo havia llegit el Moby Dick, però en petit, amb llibre infantil, diríem. I el vaig agafar sense saber el que era. Me pagaven a 45 pessetes la pàgina. I vaig estar-hi treballant tot un any i me va sortir a 3 pessetes la pàgina, perquè me duia una feinada. Però ho vaig voler fer bé. I ho vaig fer bé i després me van donar el Premi de la Generalitat. Em vaig estar molt contenta perquè hi havia gent que havia estat molt bona traductora que me va recolzar perquè me donessin aquest premi. I jo vaig quedar molt satisfeta. I amb altres traduccions que he fet també n'estic bastant satisfeta. Mai un traductor no pot millorar ni empitjorar l'original. L'ha d'igualar amb la seva llengua. Mai no pot millorar. Ni pot empitjorar, tampoc.